La Roca dels Moros, localitzada a poc més d'un quilòmetre de la població del Cogul, a la comarca de les Garrigues, va ser descoberta l'any 1908 i és un dels elements més emblemàtics de l'art prehistòric a la península Ibèrica. Les pintures prehistòriques es troben en una petita cavitat d'una roca de 3 metres de profunditat per 3 d'ample i 4 d'alt, al voltant de la qual s'ha construït un modern centre d'interpretació que permet conservar i difondre aquest llegat únic i singular. La Roca dels Moros va ser utilitzada com a santuari durant uns 8.000 anys, de finals del Paleolític a inicis de l'era cristiana. Hi predominen les composicions i escenes de tradició figurativa llevantina, mentre que les de tradició esquemàtica o les gravades estan poc representades. El fris es va completar amb un mínim de 256 signes ibèrics i llatins. La tècnica del gravat té un paper significatiu en tot el procés del mural i s'hi observen continus repintats i restauracions. Els colors utilitzats són el vermell, el negre i el blanc. Les primeres representacions realitzades són la cérvola gravada a la part superior del fris i els tres bous del centre. En una següent etapa, la llevantina, es van plasmar la major part de les figures humanes i d'animals, com ara unes cabres salvatges, una agrupació d'animals formada per cèrvids i un senglar, i també un caçador que subjecta un arc i un feix de fletxes, amb ornaments del genoll i una funda de protecció del penis. Al costat, una figura que ha estat interpretada com un altre senglar. No obstant això, el conjunt d'imatges més destacat és el de 5 o 6 parelles de dones pintades en diferents moments, uns quants animals i una petita figura masculina que exhibeix un gran fal·lus. L'home presideix la composició i congrega les dones al seu voltant. Aquest conjunt s'ha interpretat com un ritual relacionat amb la fertilitat. L'estudi de les imatges ha reconegut diversos elements que portaven les dones, com ara les grans faldilles acampanades, braçalets, cintes per als colzes, diademes i collarets. Posteriorment, en una etapa neolítica o de l'edat de bronze, es van pintar altres figures esquemàtiques a banda del conjunt principal, com les que es localitzen a la part superior esquerra del fris, on s'observa una cacera de cèrvols. Finalment, en l'època ibèrica i la romana, es van realitzar una sèrie d'inscripcions que demostren l'ús mil·lenari del santuari rupestre de la Roca dels Moros.